Cotentino. Molt bon vespre i moltes gràcies al Rafael, a l'organització, per donar-nos l'altaveu en aquesta commemoració del Dia Internacional de la Dona. Primer de tot, en nom de l'Associació de Dones i de tots, totes, les reivindicacions que passin pel barbarisme no són pas nostres. La lluita, que és una lluita feminista, és una lluita no violenta. Perquè hi ha una mica de maror el que ha passat aquests dies aquí a Berga. Llavors passaré a llegir un petit extracte del manifest del Dia de les Dones i abans de donar pas al cant dels ocells. No se sent res. Ara se sent? Doncs molt bé. La pandèmia del Covid ha posat de relleu un cop més i de forma especialment punyent les greus discriminacions que la nostra societat encara sistemàticament exerceix sobre les nostres dones. El confinament, les tasques domèstiques, de cura de les persones dependents i de les obligacions escolars de filles i fills ha recaigut majoritàriament sobre nosaltres. Les dones teletreballant i fent més càrrec de tot, les dones en primera línia i trobant-nos tot per fer a la meva casa, les dones continuem dedicant entre dos i tres cops més de temps a les tasques domèstiques i de cura. I això va en detriment de la nostra carrera professional, del nostre temps lliure, que hauria de ser exactament igual d'important que el dels homes. Les dades ens mostren que vam ser les dones les que vam estar més exposades a nivell de salut justament en el període del confinament més estricte. Fa un any del darrer 8M, quan vam ocupar els carrers, els espais públics, per fer sentir juntes el nostre dret a ser iguals en tots els àmbits de la nostra vida personal, social, professional i política. Avui no podem sortir majoritàriament al carrer, però també farem sentir les nostres veus a través de les xarxes i els impregnarem de les nostres reivindicacions perquè arribin els que tenen més poder per fer canviar les coses. Perquè arribin els que es creuen els nostres amos, perquè arribin els nostres companys, que no es decideixin a treure's del tot del volcany perquè cal que es protegeix, perquè arribin els que ens volen silenciar i que ens conformem a continuar a casa aïllades i tallades, perquè arribin a totes les dones que encara no han pres consciència que sovint el nostre opressor tenim al costat, a la feina, als carrers, i perquè arribin a tots els homes còmplices. No es tracta que pregunteu què podeu ajudar, sinó que penseu i feu el que us correspon com a pares, parelles i convivents. Amb la meitat tenim suficient. La pressió que hem viscut les dones durant aquest darrer any ha estat molt superior a la dels homes, havent de combinar el teletreball amb les tasques domèstiques en situacions laborals més precàries i vulnerables. Per això, volem destacar les condicions extremes amb les quals han hagut de treballar els professionals de primera línia d'atenció en salut, gent gran, alimentació, entre altres. Com també volem parlar de les dones en situació irregular que han vist agreujar-se la seva situació de precarietat, les professionals dels serveis d'atenció a les dones en situació de violència masclista i de les dones grans que ens han deixat i totes les que no han pogut conviure i gaudir de contacte amb les seves famílies i amb tot proper. Per totes elles, molt especialment, avui també ens manifestem. Serem milers, serem milions, i vosaltres, homes, ja feu tard. Ha arribat l'hora que us aporteu massivament a la lluita per una societat justa, on totes les dones des de la nostra universitat tinguem els mateixos drets i oportunitats que teniu vosaltres des del moment de néixer. Acabarem un petit fragment, anirem a ser marçal. A l'atzar, agraeixo tres coses. A ben nascut dona, de classe pobra i de nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres vegades rebol. Rodeu. Per la República Catalana i la República Feminista, llibertat i justícia. Gràcies.